volien omplir la plaça Major de sardanes i gent jove i ho van aconseguir. Aquest és un dels objectius que s'ha posat la nova entitat manresana al punt, hereva de la recentment desapareguda Nova Crida, encarregada de la programació sardanista a la ciutat de Manresa. Al punt la formen representants de tres entitats culturals de la ciutat: la secció Foment de la Sardana de l'Agrupació Cultural del Bages, el grup sardanista Dintre el Bosc i el casal cultural Dansaires Manresans. Totes tres han unit esforços per continuar amb aquests 40 anys de tradició sardanista a Manresa, però afegint-hi un punt més. Manresa porta 40 anys amb una programació estable de sardanes, però l'entitat que duia a terme aquesta activitat no ha aconseguit relleu. Per això ens plantegem fer-ho d'una manera diferent, intentant tenir una programació estable de ballades cada mes, cada dos mesos, però sempre amb aquest punt extra. Aquest punt més, en aquest dissabte a la plaça Major de Manresa, el van posar dues patinadores del Club Patí de la ciutat, que van patinar a ritme dels sons de la música de la cobla Lluïsos de Taradell. Avui hem buscat dues coses. Per una banda, aconseguir que un col·lectiu que normalment no balla sardanes, com és el patinatge artístic, vingui a una ballada de sardanes. I al mateix temps, el col·lectiu sardanista descobreixin una altra manera de ballar, amb ballar sobre rodes. La idea és que en les ballades de sardanes que es vagin programant, anar-hi incorporant la participació d'altres entitats de la ciutat i també portar les sardanes a diferents indrets de la ciutat on, per exemple, no se n'han fet mai o en places molt concorregudes. En definitiva, portar la sardana on hi ha la gent. De moment, fins al juny s'han programat dues trobades més, el dissabte 18 de maig a la plaça de les Oques i el 28 de juny al pati del casino.